Hola, amic. Benvingut a Més que Viure. Estic content de que ens acompanyis i de poder-te acompanyar. Durant segles, els éssers humans hem realitzat la mòlta dels cereals i extret l'oli de les olives amb molins moguts per enormes aspes. També les aspes ens han ajudat a extraure l'aigua per mantindre la nostra vida, la del nostre bestiar i la de les nostres terres, dels pous i corrents subterranis. Aquestes aspes s'han vingut movent al llarg dels segles sense que ningú les toqui. De la mateixa manera, a les palmeres de les platges caribenyes donen bellesa al paisatge i aliment als habitants del lloc, tampoc tenen ningú que les presoli. En arribar a la tardor, podem veure com el terra s'omple d'agradables colors per les fulles que cauen dels arbres i són transportades a tots els racons sense que ningú les toqui. Les llavors, que ajuden a les plantes a conservar la seva existència, volen transportades des del seu lloc a altres sense que ningú intervingui. A aquesta altura de les meves afirmacions ja hauràs observat que sí, hi ha alguna cosa que produeix el moviment de tots aquests elements. Efectivament, és el vent el que mou les aspes dels molins, el que escampa les fulles de la tardor, el que transporta les llavors. Però no podem veure el vent, tot i que notem la seva presència, els resultats de la seva acció. El sentim a la nostra pell. Notem el seu fred, de vegades fred, de vegades càlid. El vent és un fenomen meteorològic que consisteix en el moviment de l'aire produït per causes naturals. Aquests moviments es generen com a conseqüència de l'escalfament de la Terra, la transmissió d'aquesta calor a l'aire, el canvi de la densitat de l'aire i la seva elevació, produint amb això el seu desplaçament des de zones d'alta pressió a zones de baixa pressió. Aquests desplaçaments són els que determinen els vents dominants d'una àrea o regió. Podem observar que en una determinada zona, al matí el vent bufa en una direcció i per la tarda en la contrària. És precisament a causa de l'escalfament al que ens hem referit. En els seus moviments, el vent actua com a agent de transport col·laborant en la pol·linització de les flors, en el desplaçament de les llavors. És també un agent erosiu que acaba desgastant les grans masses rocoses conformant capritxoses figures que ens recorden animals o plantes. En alguns llocs del món, aquests paisatges cobren tal bellesa que acaben sent un fort atractiu turístic per a aquesta zona. Encara que nosaltres mateixos podem generar vent gràcies als nostres pulmons, som incapaços de veure-ho. Només quan la temperatura exterior arriba al punt de condensació del vapor d'aigua que exhalem amb la respiració, podem veure el vapor que es produeix quan bufem a l'aire. Però ningú s'atreviria a dir que el vent no existeix perquè no es pot veure, oi? Vegem un fenomen habitual que per comú ens passa desapercebut. Si prenem aquí, podem sentir com surt el gas, però no el veiem. Si li donem flama, sí. I això és el mateix que el gas que tenim a les nostres cuines. És invisible. No ho veiem, tot i que el podem sentir, perquè hi és. Movent-se. Només si apropem una espurna, el gas s'inflama amb una flama blavosa que genera calor i llum. Però el que veiem no és el gas, sinó els seus efectes. Efectivament, el gas butà és un hidrocarbur saturat, inflamable, gasós, format per 4 àtoms de carboni i per un d'hidrogen. Com és un gas incolor i inodor, altament volàtil i pot provocar una explosió, i només és detectable amb aparells tècnics molt sofisticats, en la seva elaboració se li afegeix un odoritzant que li dona una olor desagradable.
Això permet que detectem una fuita i puguem donar-li solució immediatament. La principal aplicació del gas butà és la de combustible en els domicilis particulars. Amb ell fem funcionar les cuines, els forns per preparar el nostre menjar, les calderes d'aigua calenta per la nostra neteja personal. Gran part de les nostres cuines usen aquest tipus de combustible. En els encenedors de butxaca i en els aparells industrials d'escalfament també es fa servir aquest tipus de gas. Cada dia podem veure la conversió de lo invisible a lo visible a través de la combustió d'aquest gas invisible tan familiar per a nosaltres. Ningú ha vist a Déu, però ell és el que va crear el vent, el gas butà i tantes coses invisibles que coneixem i sentim al nostre voltant. No veiem cap d'aquestes coses, però les fem servir i coneixem els seus efectes. Ningú diu que no existeixin perquè no es veuen. Seria absurd afirmar tal cosa. Encara que no ho veiem, podem sentir a Déu en les nostres vides, igual que sentim totes aquestes altres coses invisibles. De la mateixa manera que no veiem el vent o el gas, podem percebre a Déu. Com de clarament podem veure en aquests moments a l'invisible? La Bíblia ens relata una conversa que va mantenir Jesús amb un doctor amb lleis que ens serveix per comprendre l'assumpte que estem tractant avui. Nicodem era un home preocupat per les qüestions legals i per les qüestions espirituals. I va acudir a Jesús, aquest nou rabí amb una popularitat cada dia més gran a Palestina, perquè li expliqués personalment els fonaments de la seva predicació. Jesús li va dir que si volia entendre el seu missatge, havia de néixer de nou. El doctor li va dir que això era impossible. Una persona gran no podia tornar al ventre de la seva mare. El mestre diví li va respondre que no s'estava referint a un naixement físic com el de la seva infantesa, que aquest naixement havia de ser mitjançant l'Espírit de Déu. Llegim la seva resposta. El vent bufa per on vol, i encara que no ho sents, no saps d'on ve ni on va. Així són també tots els que neixen de l'Esperit. Ens diu el savi Salomó en les seves lliçons de saviesa: com tu no saps quin és el camí del vent, o com es crien els ossos al ventre de la dona prenyada, així ignores l'obra de Déu, el qual fa totes les coses. L'acció de Déu en el nostre interior no la veiem, ni la notem, però podem contemplar que les nostres reaccions canvien, que els nostres pensaments es renoven, que els nostres ideals i objectius es transformen. Amic, et convido a que facis l'experiència de sentir el vent diví a la teva vida. T'animes a deixar-li al Senyor bufar en els teus pensaments, sentiments i vivències? Ell pot fer-te néixer a una experiència nova. Et pot fer néixer a una vida extraordinària. Pot realitzar en tu una transformació insospitada. Déu pot canviar la teva vida. Perquè per Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més del que acabes d'escoltar, t'invito a entrar a la web quecurso.es. I si desitges compartir les teves inquietuds amb nosaltres, pots escriure'ns a hola@hommedia.es. Trobaràs el Déu que pot moure el vent de la teva vida a una experiència transformadora. I no oblidis que per a Déu tot és possible. Fins aviat.